El que avui signem amb la consellera i els representants dels col·legis d'advocats i de procuradors té que veure amb la millora d'aquests serveis de la justícia i aquesta justícia a l'abast de tothom. Justícia només n'hi ha una i hem d'intentar que sigui amb la màxima comoditat possible, parlo des del punt de vista de les instal·lacions, els edificis, però també que sigui el màxim d'àgil i el màxim de còmode possible també des del punt de vista de la tramitació per totes aquelles persones o professionals o usuaris de la justícia. Fa dos anys tenim un jutjat d'uns 25 anys d'antiguitat amb uns medis materials realment dolents, apropiats d'una època ja passada, i des de fa un any tenim un jutjat, penso, que dels millors que hi han en ciutats similars a la que és la ciutat de Terrassa. Tenim un exemple de que realment, amb la signatura d'aquest conveni, posem ja fil a treure un rendiment dins de la justícia, no només amb equipaments, sinó ja amb sistemes, doncs, perquè la justícia sigui més eficaç i més ràpida. Esperem que en un període de temps, i més ara que s'ha signat aquest conveni, doncs es pugui dur a la pràctica i contribuir de manera ja total a una justícia molt més àgil, molt més eficaç. Estem demostrant al conjunt d'Espanya que tots els aplicatius informàtics i totes les bases de dades unificades i tot l'esforç que s'ha fet perquè la justícia pugui comptar amb la informació necessària per treballar amb més garanties, amb més seguretat també pel justiciable, doncs és un fet. Amb el que avui hem signat, a més es converteix en precursor. Només hi ha dos partits judicials que obren a les tardes, de dilluns i dimecres. Això ho generalitzarem, però havíem de començar per algun lloc i ens ha semblat que la predisposició de Terrassa era una bona manera de començar. I, finalment, la digitalització comença a ser una realitat en aquesta administració de justícia que semblava quasi impossible veure disminuir aquests munts de paper que s'havia convertit en la icona, en la imatge que identificàvem els jutjats.